Hola, molt bones salutacions cordials des de la Rambla de Sant Feliu de Guíxols, on avui hem viscut en directe aquesta festa de Sant Jordi. Aquí a Televisió Costa Brava, com molts de vostès, també han volgut sortir al carrer per viure de prop aquesta festa, una festa de la qual ens en podem sentir molt orgullosos com a país, perquè transmet valors com la cultura, com la participació, com la convivència, com l'amor. Tot plegat sense oblidar la reivindicació en defensa de la llengua i cultura pròpia i la voluntat d'internacionalització. De fet, aquesta és una de les nostres festes més internacionals. Estem cridats, vivim moments apassionants, estem cridats a prendre la paraula i, sens dubte, si la prenem amb els valors amb els que avui hem sortit al carrer, amb els valors d'aquesta festa de Sant Jordi, som un país imparable. Benvinguts, benvingudes a l'informatiu Costa Brava, un informatiu Costa Brava que avui també fem en directe des d'aquesta Rambla de Sant Feliu de Guíxols. Sumari i comencem. Fins aquí aquesta edició especial de l'informatiu Costa Brava que avui hem fet en directe des de la Rambla de Sant Feliu de Guíxols. Nosaltres el repetim en properes edicions, però segur que hi tornem aquest divendres a les 8 del vespre amb tota l'actualitat de la Costa Brava Centre. Abans de tancar, i tal com marquen els cànons de Sant Jordi, pau, amor i alegria. A reveure. Si és notícia, ho trobaràs a costabravadigital.cat, el diari digital més complet, més dinàmic i més llegit de la comarca. Tota l'actualitat del dia, ara també a la xarxa. costabravadigital.cat.